Soc Isidor Marí, m'he dedicat tota la vida a temes de sociolingüística i quan treballàvem a la Universitat Oberta de Catalunya, ara ja estic jubilat, a la càtedra de multilingüisme vàrem ocupar-nos d'una manera especial de l'aprenentatge de llengües i dels aspectes psicològics de l'aprenentatge de llengües. Aquest és el tema que tractarem avui, la importància de les motivacions per aprendre i usar la llengua que aprenem. En primer lloc, cal distingir la situació de l'aprenentatge d'una primera llengua de la segona. La primera llengua l'aprenem espontàniament en el nostre ambient familiar i normalment no requereix que hi hagi cap motivació especial. En canvi, sí que és important, per la quantitat de famílies multilingües que hi ha i perquè l'entorn cada vegada és més multilingüe, orientar les famílies sobre la manera adequada d'organitzar l'aprenentatge de diferents llengües alhora de petits. Aquest és el tema d'un llibre que us recomano, d'Anna Soler, que es diu Multilingües des del bressol, que vàrem publicar a les edicions de la UOC. Però avui ens centrarem en el que és l'aprenentatge d'una segona llengua. En aquest cas és quan les motivacions agafen una importància molt més central. Naturalment que hi ha també una certa diferència si l'aprenentatge d'aquesta segona llengua forma part d'una decisió voluntària, si hem decidit aprendre un idioma, per exemple, o si forma part d'un currículum obligatori i no és resultat d'una decisió nostra, perquè si l'aprenentatge és voluntari, evidentment ja es pressuposa que hi ha una disposició inicial, una motivació inicial favorable. En canvi, quan realment és important vetllar el procés de motivacions és en l'aprenentatge d'una segona llengua dins d'un currículum que és obligatori. Sobre aquestes qüestions de motivació us recomano especialment un llibre que vàrem publicar de Zoltán Dornier, un especialista hongarès, que és Estratègies de motivació a les aules de llengües. Aquest llibre, publicat també a la UOC, dona un ventall molt ampli de possibilitats d'actuació per motivar els estudiants. Una primera qüestió, per tant, que hem de fer és identificar quina és la disposició de la gent. En això hi ha un psicolingüista, Ignasi Vila, que explicava d'una manera molt gràfica, amb una sola frase, quins són els dos aspectes principals de la motivació. Ell deia, quan aprenem una llengua, ho fem per fer coses interessants amb gent interessant. És una frase molt elemental, però aquí resumeix Ignasi Vila els dos aspectes, les dues cares, podríem dir, de la motivació. Una és la motivació instrumental, fer coses interessants, aprendre coses que pensem que resultaran útils, aprendre a fer coses que ens poden atreure per alguna raó. I l'altra cara és, com deia la frase, fer coses amb gent interessant. Evidentment, moltes vegades també quan aprenem un idioma, una llengua, és perquè d'alguna manera ens identifiquem amb la societat que parla aquella llengua, amb la gent que parla aquella llengua, perquè volem tenir-hi alguna forma de relació. Doncs aquestes són les dues cares de la motivació que convé tenir en compte. I hi ha un aspecte, diguem-ne, negatiu, la resistència, podríem dir, a aprendre llengües, que són els prejudicis. Les actituds, les predisposicions a comportar-nos d'una determinada manera poden ser positives o poden ser negatives. Les actituds negatives són el que s'anomena prejudicis. I convé identificar si entre els aprenents hi ha algun prejudici. Els prejudicis, com les actituds en general, tenen tres components. Una primera part del prejudici o de l'actitud és la informació que es té sobre aquell tema. Pot haver-hi gent que tingui una informació insuficient o una informació equivocada sobre la llengua que s'aprèn. Pot pensar que és una llengua que no té interès pràctic,
pot pensar que és una llengua que la gent que la parla no té cap interès. Doncs aquests dos aspectes els podem corregir si sabem que l'actitud o el prejudici té tres components. El primer, com dèiem, és la informació, i podem rebatre la informació equivocada o insuficient donant informació correcta i completa. I si la dona algú que mereix crèdit, que mereix confiança a la persona que té el prejudici, doncs molt millor, perquè d'aquesta manera aquesta confiança li farà entendre que estava equivocat amb aquella informació que tenia. O també pot haver-hi una font d'informació que sigui de persones, de referents, que per ells són gent de pes, gent que té criteri. Aleshores, combinar la informació adequada pot rebatre l'origen d'aquest prejudici, perquè després l'actitud sobre aquesta informació hi munta una valoració que pot ser favorable o pot ser, com és el prejudici, desfavorable i que dona lloc, aleshores, a una predisposició negativa. És important, doncs, identificar els prejudicis si existeixen i corregir-los d'aquesta manera que hem apuntat breument. I finalment hi ha una cosa important en l'aprenentatge de les llengües i és tenir en compte que l'objectiu principal és que no és que sàpiguen la llengua, sinó que la vulguin usar. La voluntat de comunicar-se en aquella llengua és l'objectiu principal. Sobre això hi ha un altre llibre que us recomano, que és La voluntat de comunicació com a objectiu de les aules de llengües. Aquí veureu també tota una sèrie de treballs que justifiquen la importància d'aquesta manera d'enfocar l'aprenentatge de la llengua. Perquè una llengua no és un coneixement. No aprenem una llengua per saber, simplement. Aprenem una llengua, igual com si aprenem a jugar al tennis, no per saber, com és el cas del tennis, no ens limitaríem a saber com agafar la raqueta o com impulsar la pilota, sinó que necessitem jugar, necessitem interactuar amb la persona que juga amb nosaltres. Amb la llengua és exactament igual. Una llengua no és memoritzar coneixements, sinó que és utilitzar la llengua activament en tota classe de situacions. Inicialment, aquests diàlegs, aquesta interacció, es basa en situacions molt senzilles de la vida quotidiana. És el que passa quan comencem a aprendre qualsevol idioma, no? Però després, a poc, igual com ha passat al llarg de la història de la llengua en general, a partir de les converses es van desenvolupant els monòlegs, la capacitat d'explicar fets, la capacitat de descriure situacions o coses, la capacitat d'argumentar, tot això és en la interacció que es va desenvolupant. I per això recomano també especialment que a les pràctiques s'incorporin tallers com els tallers de ràdio o els tallers de teatre o de vídeo que permeten aleshores interactuar i comprovar després el resultat d'aquestes interaccions. Espero que tot això us resulti útil i podeu trobar-ho també en un article que vaig fer que es pot recuperar al repositori d'ensenyament que es diu Arribar a parlar bé una llengua. Gràcies per la vostra atenció.